En principi, en el nostre sistema, totes les dades que algú té de nosaltres serà perquè o bé els hi hem cedit, en un moment donat les hem comunicat, o bé es tracta de dades que es troben disponibles en un espai públic. El que succeeix és que, a vegades, quan posem dades personals en mans de tercers, no som conscients de quines condicions estem acceptant. Aquesta seria una primera condició. Per exemple, Facebook o altres xarxes socials, posem dades, posem informacions, però realment què és el que estem cedint i en quines condicions sobretot ho estem cedint no ho sabem. Perquè no ens hem llegit les condicions, perquè tenir accés a aquestes condicions és molt complicat, etc. Per tant, diguem-ne, a vegades hem consentit coses que no érem conscients que consentíem. Un altre afegit és que jo ara estic parlant i utilitzant una terminologia que és la pròpia d'Europa i sobretot de la legislació espanyola en matèria de protecció de dades. El que passa és que en determinats casos estem accedint a pàgines web d'empreses que entenen que la legislació europea en matèria de protecció de dades no és la que els és aplicable. O sigui que són empreses que estan establertes als Estats Units i que per tant es basen en una regulació que és diferent de la nostra. Una cookie es pot considerar que té un problema, arrossega dades personals o no, perquè la cookie el que fa és identificar un terminal d'ordinador, no una persona. Només estaríem parlant de dades personals quan tu pots associar aquest ordinador i aquest rastre que deixa l'ordinador amb una persona identificable. Una altra cosa és que si com a conseqüència d'accedir a una determinada pàgina web quedés al descobert quins arxius tens en el teu ordinador. Quin és el teu DNI electrònic, quin és, per exemple, aquí és una cosa que s'ha d'anar amb compte, quin és el teu compte de Facebook, de tal manera que a partir d'aquí sí que ja et poden identificar. Aquí hem d'acceptar que en determinats casos sí que els ordinadors deixen rastres i que no sempre això és un problema, acaba donant lloc a un problema de dades personals. Simplement és que hem d'acceptar que buscar determinada informació té un determinat preu. La legislació en matèria de serveis de la societat de la informació estableix límits, però són uns límits molt concrets i que en qüestions molt sofisticades no entres, bàsicament en temes de spam, de correu no volgut, etc. I si no, te n'has d'anar també a la legislació general en matèria de protecció de dades. També és veritat que aleshores el que sí que hi ha molt són codis d'autoregulació, codis de bones pràctiques, codis de bona conducta que el sector de la publicitat online s'autoimposa. Moltes empreses han entès que la desconfiança del consumidor no és bona per vendre. Una cosa és que tu puguis tenir voracitat i dius, escolta'm, vull saber moltes coses d'aquell qui entra, però al final les empreses que jo crec que són intel·ligents entenen que això és contraproduent i que determinades persones no voldran entrar en pàgines web que no tinguin una seguretat que uns determinats límits seran respectats. Per tant, respectar determinats límits potser priva d'accedir a algunes informacions que hi podries tecnològicament accedir, però a canvi et dona clients perquè saben que poden confiar en tu. Si estem parlant d'instruments o de sistemes, de tecnologies, que l'únic que fan és detectar un rostre sense identificar-lo, perquè una altra cosa seria que tinguessin una base de dades i que deixin, el rostre aquest és de fulano de tal, o que guardessin el rostre per dir, aquesta persona passa 3 cops al dia. Això ja ens mouríem en el terreny de la legalitat. Però simplement identificar que passa un rostre masculí o femení per adaptar-li a la publicitat, això no és una vulneració de cap dada personal. A veure, en última instància, quan tu poses un restaurant, també analitzes quina és la gent que passarà per aquell carrer. Anàlisis una mica del comportament de la gent es fan sempre. I si en un moment donat tens un restaurant, acabes prenent nota dels plats que demana més la gent. I a partir d'aquí fas una oferta específica, treus un plat de la carta que no el demana ningú i treus aquell plat de la carta que tothom demana. És a dir, per dir-ho així, una certa anàlisi del comportament del consumidor. S'ha produït sempre i forma part de la dinàmica empresarial i forma part de la dinàmica publicitària. El problema és quan aquesta anàlisi del comportament del consumidor suposa un accés
a dades estrictament de caràcter personal que el consumidor no vol que se sàpiguen però que s'acaben sabent.